fas una marxa d'opció o què? La cantem tots a capella. Bueno, no. Cop la passió pot més que la por infinita d'abraçar el teu cos, el teu, d'una manera estranya, emprenyada de risc, el cor l'espera en mi. La més gran injustícia, el cor desvella en mi, la més gran injustícia. Sentir-me va ser com desfer-te d'aquesta agonia. Un cop deixats enrere els 10 anys de desig, desitjos acomplets de manera astuta. M'adono que fer-te mal seria ferir-me, que hi ha un abans i un després de tenir-te. M'adono que fer-te mal seria ferir-me, que hi ha un abans i un després. Per fer molt sentit, eh?